Hola, bones, soc l'Amanda Egea. Hola, soc la Meritxell González. Hola, em dic Elena Bafallú i Pérez. Vaig fer arquitectura tècnica, després vaig fer una enginyeria en organització industrial, un parell de postgraus i uns quants cursets i coses vàries. Jo sóc enginyera tècnica industrial elèctrica. Al poble on hi havíem només hi havia 3 modalitats o 4, ara no recordo bé. Em penso que hi havia electricitat, automoció, administratiu i podria ser que electrònica. I mon pare li va semblar que electricitat estaria bé, es caient per mi. Doncs jo vaig fer fins a 5è. Jo no hi he treballat, vaig acabar d'estudiar però no he treballat. Recordo alguna entrevista on, ja no m'ho van dir clarament, però ja es van fer entendre que per ser dona no tindria les mateixes opcions que un home. M'encarrego del manteniment de les infraestructures hidràuliques de les hidroelèctriques d'aquí del Pallars Jussà. Portava treballant 15 anys en una administració pública com a tècnic, com a enginyer tècnic, a l'Ajuntament de l'Hospitalet. Quan s'estudiava 8è de GB havies de decidir si faries BUP o si faries FP. I aleshores em quedava, si faig BUP no tindré cap titulació com per treballar i vaig decidir ficar-me a FP. I aleshores FP a Tremp només hi havia administratiu, mecànica i electricitat. I a mi l'electricitat sempre, de petita ja m'agradava, ja feia les meves maquetes amb piles i tot això de l'energia sempre em tirava. Jo vaig fer FP perquè realment pensava que no podia estudiar carrera perquè no tenia possibilitats econòmiques. Doncs mira, en aquell moment vindrien a ser primer i segon de la FP, que vindria a ser el que ara és un cicle formatiu de grau mig, i després hi havia tercer, quart i 5è, que llavors tenies el tècnic, que ara vindria a ser el cicle formatiu de grau superior. Jo em coneixien com la xispa. Jo era la xispa de Tremp. No vaig coincidir en cap ni al meu curs ni cursos superiors tampoc. Eren 5 cursos de FP Electricitat i jo era l'única noia. I això va canviar a tercer, que va venir una companya de sort. I recordo que hi havia una noia, però que coincidíem en algunes assignatures, però devia ser d'electrònica. I després les assignatures comuns les fèiem amb els cicles d'administratiu i ens barrejàvem tots. El fet és que quan nosaltres estudiàvem teníem la sort de poder compaginar la feina amb el món laboral, els estudis amb el món laboral. Aleshores vaig estudiar uns 8 anys, resumint, més o menys. No em vaig treure la carrera així any per curs perquè treballant i estudiar i tot alhora és dificilillo. I mentre feia l'FP també treballava. Jo vaig començar al 97, a la universitat. No érem poques tampoc a la universitat. Era una carrera, són carreres tècniques, però hi començava a haver ja presència femenina a la universitat. Potser estem parlant d'un 30-40% de noies, diria jo. La facultat eren poquíssimes, igual érem 5. Eren poques, molt poques. No, de dones no recordo cap. De tècnica electricista no en recordo cap. Tot eren homes. Algunes, més professors que professores. Sí. No m'havia plantejat mai això. Sí, l'equip docent de la universitat eren pràcticament tots homes. Hi havia molt poques dones, per no dir-te. Ara mateix no en recordo cap. Doncs, mira, l'experiència la podem valorar com a positiva. Recordo primer va ser molt dur, va ser durillo, perquè, quan vam anar a Sevilla, entre el canvi cultural, entre que hi havia molts companys que els donava la sensació de que jo sobrava allà, va ser una mica dur. Després, quan vam passar a segon, ja no vaig tenir cap problema de cap mena. I després, quan vaig tornar a venir cap a Reus, recordo que a tercer, llavors ja era quart, a quart d'FP, m'hi vaig tornar a trobar amb algun company que també vam tenir una mica de discrepància
lo típic, no?, que et volen ridiculitzar perquè ets l'única noia, que, saps? I a vegades s'han de parar una mica els peus. Però en general, en termes generals, vaig estar ben acollida, No. Bueno, a l'institut va passar exactament el mateix, o sigui, passava exactament el mateix, vull dir, trobava gent que li feia, que apoyaven la teva valentia, no?, i que deien, hòstia, quina tia més potenta que es posa aquí, i aleshores com que t'agafaven de la mà i t'ajudaven i els hi feia gràcia o valoraven, no?, i t'ho posaven fàcil, i hi havia professors també que els hi feies nosa, i per la seva educació, el seu programa mental, no?, de dir que fan aquesta noia aquí no hi pinta res, no?, i aquests sí que t'ho feien passar una mica malament. Doncs que és una llàstima, perquè són carreres que molt tècniques però molt apassionants, molt xules, perquè són feines molt peculiars, molt diferents, i si t'agraden les gaudeixes molt. I és una llàstima que no es fomenti això amb les noies, no? No ho sé, vaya mazazo. Pensava que tiràvem cap endavant, o sigui, que s'obria hueco, no? No sé, tenia alguna animalada ara. No em xoca, la veritat no em xoca, perquè socialment, tot i que poder és una mica més... Poder no és tan visible, però encara convivim i estem en una societat patriarcal on clarament les tendències tant d'oficis com de feines com de qüestions per on dones són unes i per homes són uns altres, i això és una qüestió educacional. Jo crec que és molt important el tema de l'educació i després els valors familiars, en el meu cas, per exemple, però, clar, l'educació per mi és bàsica. La igualtat, no?, en l'educació i... no sé. Sí, és la manera com ens han educat, portem a dintre. Bueno, són molts anys, Podria dir-te que són mil·lennis. També cal dir que actualment, abans estava molt limitat, quan acabaves la EGB, no? Feies batxillerat o feies FP, i d'FP era molt limitat el que podies triar. Ara també tenim un ventall, que acaben la canalla i tenen un ventall molt ampli. Cada cop hi ha més presència femenina, però tot i així, jo treballo en un equip transversal on hi ha més dones, però aquí al territori sóc l'única dona, amb un equip d'unes 20 persones. Doncs molt malament, segueix estant malament, perquè la gent fan el paper de que sí, de que tothom és molt obert, que això passava abans, que no, però després, a l'hora de la veritat, sí que s'ho pensen. I tant, 100%. Sí, no és una qüestió de sexes. Jo penso que una mica és una qüestió de que t'interessi i t'agradi el que fa i de caràcters i de coneixements, no, el sexe és indiferent. Doncs que triïn el que els agradi i que no es condicionin per el que els digui ningú. Que amb esforç i constància s'aconsegueix el que un vol. Doncs que triïn els estudis que realment els sentin aquí. Que no es deixin influenciar per res, ni per ningú. Només el que sentin aquí i cap allà han de tirar. Bàsicament que triïn algo que els agradi. Si has d'invertir tants anys en estudis, algo que t'agradi, que t'ompleni. No un objectiu per treballar perquè el futur és incert. I si has d'invertir temps en algo que, si més no, faiguis de gust.